El Palau de les Arts Gràfiques de l'Exposició Universal de Barcelona del 1929 va començar a funcionar en els anys 30 sota la direcció de Borgin Pere, que inaugura el novembre de l'any 1935. L'única remodelació important que té és l'any 81. Cal, per tant, doncs, avançar, homologar-lo, posar-lo al dia. Estem desmuntant la vitrina, comprovant els números d'inventari amb les fitxes que tenim. Aquesta la foto la tenim bona. Perfecte, els dos funcionen molt bé. És una remodelació que feia falta, perquè tots els museus de Barcelona havien fet el pas endavant i el Museu d'Arqueologia havia quedat una mica endarrerit. Intentem aportar idees noves perquè la gent ho entengui millor. Que les sales noves afavoreixin la conservació de les peces. S'ha intentat donar una idea potser més escenogràfica, més didàctica, més visual. No? Encara que quan està muntat no ho sembla, a darrere hi ha molta feina de part de tothom, eh? Estic molt content. Expliquem fins a l'últim minut tot el que s'ha descobert. L'excusa perfecta per tornar a treballar sobre aquestes peces amb criteris actuals. El que falta és acabar de col·locar la columna vertebral, que també ens falten peces. Tenim bastant marge, no? Sí. Perquè el marc del quadre és força gran. Era una obligació posar-se al dia. Ja han posat la pell tothom. Vine, vine! Tenim molt avançat. Hem decidit canviar el nostre museu. Actual. Atractiu. Didàctic. Dinàmic. Suggerent. Interessant. Molt més comprensible. Imaginatiu. I muy bonito.